Des de fa 25 anys sóc una de les directores d'aquesta mostra, al costat de Marta Selva i de tot l'equip de Drac Màgic. És una mostra que pretén ser mostrar la nostra autoritat a l'hora de programar, més que no de rebre pel·lícules per participar en un concurs. I és una mostra que des de la seva primera edició va definir diferents línies de treball que d'alguna manera segueixen també l'interès de tota la crítica cinematogràfica feminista. D'una banda, reconstruir genealogies, de l'altra banda, fixar-se en com les cineastes elaboren i juguen i creen tensions amb els llenguatges hegemònics per expressar la seva pròpia mirada o un punt de vista femení sobre el món. I per altra banda, veure també com van emergint les noves cineastes que en els 25 anys realment la corba ha estat ascendent, malgrat que és un espai on realment hi ha un desequilibri molt gran entre homes i dones a l'hora de realitzar i deixar la marca de l'autoria en les obres. La xarxa, evidentment, és un espai d'apoderament femení i d'apoderament feminista, a la vegada que moltes altres coses. O sigui, la xarxa també ha amplificat les agressions contra el feminisme. Però el que sí que és veritat és que és un espai aparentment totalment desregulat, on és possible la manifestació de tot del contínuum de les premisses bàsiques del feminisme i de totes les mutacions o de totes les versions i totes les transformacions que s'estan donant a mesura que aquesta transformació social és cada vegada més assumida per més dones, també per més homes, però sobretot per dones que d'una manera molt declarativa fan servir les xarxes com a espai de lluita. Això és evident. Les noves tecnologies, o les tecnologies, que ja no són noves, o sigui, les tecnologies han ampliat totalment el catàleg. D'alguna manera, jo crec que hi ha la coexistència de moltes tendències. Per una banda, han recollit també aquests arquetips clàssics més fixats de l'època del cinema, de la primera configuració de la indústria cinematogràfica, i sobretot les tecnologies digitals i tot el món d'internet el que està fent, jo crec que és una cosa molt interessant, que és utilitzar aquests formats per fer una crítica a aquests arquetips. I aquesta crítica té moltes maneres d'expressar-se, moltes artistes digitals o moltes activistes digitals que estan fent, a la vegada que la seva creació també està plena d'una crítica al sistema de representació hegemònic.